Rafael Nadal jugarà a la final de l'Obert dels Estats Units després d'imposar-se aquesta matinada Juan Martín del Potro en 4 sets. El rival serà un vell conegut del manacorí, el sud-africà Kevin Anderson. No té límits, Rafael Nadal. Bon dia. El número 1 del món ha guanyat i ho ha aconseguit amb el seu millor tenis després de remuntar el primer set davant l'argentí Juan Martín del Potro. L'imponent Arthur Ashe es va retre als peus del manacorí. Ambient de final sobre la pista. Havia arribat el dia. Today was the day to play well. I wake up today and say it to myself, today is the day that I play. I need to play with the right energy and I need to increase the level of my game. I el partit no va sortir d'inici com havia planejat. L'estratègia era jugar al revés, però del Potro no patia, tot el contrari, i l'argentí s'adjudicava per 4-6 al primer set. Había que cambiar algo. Como he dicho antes, ¿no? A veces lo intentas, no sale, hoy pues ha salido, he cambiado, tenía claro lo que tenía que cambiar, pero bueno, desde que he cambiado, enseguida pues las cosas han empezado a salir bien. También es verdad que he hecho el break en el comienzo del segundo set, que esto ayuda mucho para la energía, para la confianza. Com bé explica, el segon va començar un nou partit. Nadal es va engrandir. Va començar a moure l'argentí de costat a costat, a jugar amb intel·ligència i determinació i a comandar el marcador. Amb 9 jocs consecutius es plantava 3-0 a la tercera mànega, on va acabar d'aflorar la millor versió del manacorí. De hecho, el partido que tenía que hacer para ganar y para ganar a Del Potro, hacer el partido que hay que hacer para ganar es jugar muy bien. L'actuació va ser tan brillant que ni tot un Del Potro va trobar forat. Amb un 6-3, Nadal es plantava la quarta mànega i definitiva, en què simplement va rematar el partit. Y el domingo es otro día, contra otro rival difícil, y tengo que estar preparado para seguir optando a jugar a mi mejor nivel. Y así espero tener mis opciones. Un nivell altíssim com el que ha oferit aquesta matinada. Motius per celebrar n'hi ha. El número 1 del món jugarà demà la seva quarta final del US Open. Arribar aquí ja és un triomf, però el 16è Grand Slam no es pot escapar. I Kevin Anderson serà el rival de Nadal demà a la final. El sud-africà es va desfer ahir de Pablo Carreño en 4 sets. L'espanyol va guanyar el primer, però Anderson va lluitar de valent per capgirar el marcador i amb 58 cops guanyadors va assolir el major èxit de la seva carrera. És la primera final de Grand Slam per a aquest sud-africà. Tindrà molt a guanyar i ben poc a perdre. I Kevin Anderson ha fet via en mostrar aquesta foto que ara veureu al seu compte de Twitter. Mirau, una imatge de quan tots dos, els dos tenistes, tenien 2 anyets i ja s'havien enfrontat a un torneig a Stuttgart. Demà es tornaran a veure, això sí, ja amb 31 anys. La veritat és que sembla que els dos tenen bons records d'aquesta etapa. Happy for him because I know him since we have 12 years old playing the next junior tour, so it's great to see him now in a final of one of the most important events of the year without a doubt. No, so gonna be a tough one. I need to play at my best and I'm gonna look forward to play with full energy and full motivation to try to play the best tennis. Only like this I'm gonna have good chances.